en un restaurant 3 estrelles Michelin et porten un postre amb una bengala encesa i un sombreret d'aquests d'això, ja... Però igual era pel concepte del plat, no? No. Rape al bronze. I portava, efectivament, bronze, convertit en additiu alimentari, evidentment, absolutament comestible, segur i tal. Ja, però era bo? No. Aquí a Barcelona la cosa va començar quan el xef va voler fer-se el simpàtic. Ens van dir que si volíem veure la cuina, vam dir que no teníem cap interès en veure la cuina. Ah, no, per què? No t'agrada? Jo n'he vist moltes de cuina, no sé, una més, no. Però una cuina ja sé com és. Però ens van insistir, perquè diuen, és que els primers passos els fem a la cuina. Ah, molt bé, doncs llavors, però el metre que ens acompanyava insistia, si us volen fer vostès una foto amb el xef, vaig dir... No tinc cap interès, tampoc. Tampoc tinc cap Ets interès. un tio amb pocs interessos en aquest aspecte, eh? No, soc poc mitòman, no. El xef va decidir que ens havíem de fer una foto. Ah, sí o sí? Et va obligar? Sí, va agafar el telèfon de la meva parella, li va donar al cambrer, va arrambar la meva parella per aquí i ens va fer la foto. Tu em vas deixar fora de la foto? No, sortíem els tres. Jo amb cara de trenco la cara. I després el menjar va ser això. És allò que l'experiència en general va ser catastròfica. Però no vols dir una mica que el fet aquest primer inici on es munta un show allà... Va marcar tot, sí. Ja va fer que tu allò era impossible remuntar-ho. La foto, la rambada... Sí, val. Bueno, però... Allò no és just. Home, perdona, és culpa del restaurant, no és culpa meva. És culpa de l'idiota del cuiner, que és un idiota. Ho segueix sent? Sí, Bueno, ara... No sabem qui és. Sí, tu sí que saps qui és.